sabem tots el que és la prima de risc. La prima de risc és el que Espanya està pagant en interessos més que Alemanya, que és el país de referència, perquè s'entén que hi ha un risc d'impagament. Però un risc d'impagament, quan hem garantit constitucionalment que anem a pagar aquest deute, per damunt de qualsevol cosa anem a pagar el deute. Estem obligats i compromesos a pagar el deute, per damunt d'educació, per damunt de sanitat i per damunt de serveis socials i per damunt de pensions. Per damunt de tot això hem promès que anem a pagar el deute. Nosaltres no som uns bojos ni uns temeraris, però sí que ens oposem a que carregue sobre les esquenes dels ciutadans la responsabilitat o la càrrega d'haver de satisfer part d'aquest deute, que és un deute, creguem i entenem, un deute il·legítim. Per tant, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Que l'Ajuntament de Foios grave les sessions plenàries, que les gravacions es publiquen en la web de l'Ajuntament de Foios en un termini no superior als 10 dies posteriors a la celebració del ple i que s'inicien les mesures necessàries perquè s'apliqui a partir del primer ple ordinari del 2012. Esta moció era una miqueta més àmplia, el que passa que no volguérem tampoc més clar els conceptes, com era el de la política d'informació del municipi o de l'Ajuntament cap als ciutadans. Sí que és cert que aquest és l'esperit de la moció, que l'Ajuntament se dota d'una autèntica política d'informació municipal. El ple, com diu la pròpia moció, és lliure, l'assistència és lliure i hi ha vegades que tenim més fortuna, altres menys fortuna i assisteix més o menys temps. Nosaltres no venim així a passar el rato, ni a fer que la gent passi el rato. Nosaltres venim així a donar informació, però difícilment podem donar informació i donar els nostres arguments si vostè no se'ls facilita. I fa 5 anys que està governant. No li pot haver arribat de nou tota la qüestió del futbol. Que el futbol era un pufo ja se fa molt de temps. No en el 2005 quan se signés aquell conveni de la Xespa. Menys temps. Fa molt menys temps. I vostè sí que tenia informació, que està governant 5 anys. Perquè jo recordo en l'última reunió de portaveus que tinguérem abans de l'anterior legislatura que en aquesta comissió informativa se va plantejar coses molt greus del Foios. Molt greus del Foios. O sigui que no és de fa 4 dies que vostè té aquesta informació, no és de fa 4 dies, és de fa molt més temps. I vostè la tenia. I nosaltres desdejunàvem en aquest moment en algunes coses, en la majoria, en altres, ara. Fa apenas 2 hores.